Les propostes musicals Boom Diti, Catalina Marraixes i Joana d'Arc han estat les escollides com a finalistes de la 15a edició del concurs Sons de la Mediterrània. La final se celebrarà el dijous 6 d'octubre a la taverna Cervesa Guineu de la Fira Mediterrània de Manresa. El projecte Boom Diti va néixer com a duet, amb Joana Gumi al violí i Ned Somerville al banjo, centrats en l'estil old-time tradicional dels Apalatxes. Després d'ampliar la formació amb nous integrants, la seva idea és difondre aquest estil agafant una nova sonoritat. Catalina Marraixes és un trio de cançó mediterrània d'autor, nascut a Alzira, que combina els sons de vent de metall amb instruments de corda típics de la rondalla valenciana, amb sintetitzadors, loops i gravacions de la natura. La barcelonina Ariadna Rulló es va estrenar com a Joana d'Arc, amb la intenció de transportar al present les cançons que van deixar constància del costumisme i les tradicions del segle passat. Sempre des de la visió de la dona, l'artista reinterpreta melodies tradicionals del costumari de Joan Amades. Donada la baixa participació d'aquesta edició amb només 21 candidats, els membres del jurat van decidir convidar altres propostes per a la selecció definitiva i també es va decidir deixar a la final en 3 participants. El guanyador del concurs obtindrà com a premi la gravació, producció i promoció d'un disc en un estudi professional, una campanya de publicitat i la contractació als principals festivals i cicles de folk del 2023. El concurs Sons de la Mediterrània està organitzat pel Centre Artesà Tradicionarios i el grup Enderroc, amb el suport de la Fira Mediterrània de Manresa i de la Generalitat de Catalunya. S'adreça a grups i solistes emergents que presentin propostes de folk i músiques d'arrel de la Mediterrània.